En el meu cas concret, Josep, no és tant un canvi que es produeix un dia, no? Que em llevo i dic, ostres, vull un canvi de vida així, sinó que crec que és tot un procés de maduració durant molt de temps. Jo m'he dedicat, com deies, 30 anys a la internacionalització financera de l'empresa. He estat en el sector financer, amb diferents càrrecs de responsabilitat. M'he desenvolupat molt en aquest àmbit. No? He sigut presidenta, la primera dona presidenta d'una cambra de comerç, he estat en consells i comissions nacionals i internacionals, i el fet de fer això, no? de la internacionalització financera de les empreses, m'ha permès voltar món. De fet, m'he passat 20 anys de la meva vida donant, jo dic sempre, tumbos por el mundo. M'autodefinia com a mujer caracol, no? Perquè duia la maleteta sempre arrossegant. No? I jo crec que en aquesta part d'aquí vaig entrar en contacte amb una de les potser la meva primera passió, que és tot el que té a veure amb la diversitat. No? Perquè internacionalització al final és diversitat. Diversitat de cultures, diversitat de legislacions, diversitat de maneres de fer. No? Llavors, no és el mateix fer una transacció a Xina que fer-la a Sud-amèrica, que fer-la a Nova York, a Londres o a París. No? Són diferents maneres de fer. Per tant, aquest era un primer approach des de l'experiència a lo que és el tema de la diversitat, que és quelcom que ara desenvolupo molt, no? En aquesta nova etapa. Un altre fet que també és molt significatiu per mi és que jo em vaig desenvolupar professionalment en un món d'homes. No? O sigui, el meu ambient era un ambient molt masculinitzat, on les regles del joc eren unes regles del joc molt concretes, que eren les regles del joc del que jo dic el masculí. No? Per tant, ara que també treballo molt ajudant en el desenvolupament de les dones en l'àmbit professional, és quelcom que també he incorporat molt al llarg de la meva vida. No? I també aquí hi ha un aspecte que, si em permets, és una mica més filosòfic, és algo que, per exemple, el Shull Han, no? Que és aquest filòsof que va néixer a Corea, però que es va desenvolupar tota la seva vida, des dels 17 o 19 anys, ha estat visquent a Alemanya. I ell té un llibre que a mi m'agrada especialment, que es diu La societat del cansancio. La societat del cansancio, el Shull Han defineix dues coses. No? Diu que abans vivíem en una societat disciplinària en el que imperava era el no, que estava farcit de normes, de mandats, no? De lleis, que les persones érem explotats per tercers, i aquest tipus de societat el que generava eren bojos i criminals. No? Ho diu d'aquesta manera tan dolorosa. Diu el Shull Han que ara estem immersos en una altra societat diferent, que és la societat del rendiment, on el que hi impera ara és un excés de positivisme. No? I si fixes un repte, el pots aconseguir, només tu has de proposar. I si no aconsegueixes el repte, el ser feliç, arribar allà on proposis, és culpa teva. Llavors això genera una cosa diferent. Genera que m'haig d'esforçar perquè si m'esforço suficientment aconseguiré allò que vull. I aquesta societat és molt més eficient, perquè ja no som esclavitzats per tercers, sinó que és autoexplotació. No? Jo mateixa em poso al llindar o em poso la corda al coll i m'exprimeixo el que m'hagi d'exprimir per aconseguir això, perquè si m'esforço segur que ho aconsegueixo. No? Aquesta societat genera coses molt diferents. Genera depressius, depressives, fracassats i fracassades. No? És una cosa diferent. Doncs, això, per què t'explico això, no, Josep? Perquè, clar, d'alguna manera aquest pensament a mi em venia, per exemple, quan estava a la 1 de la matinada sentada en un aeroport esperant el proper enllaç. Recordo la imatge a l'aeroport de Doha, no? Allà esperant, i mentre jo estava sentada en aquest aeroport, o a vegades quan tornava als hotels després d'una jornada llarga de treballar, quan tornava a l'hotel m'assentava al llit, pensava que era molt bonic la feina que estava fent, però també era veritat que m'estava perdent moments importants en la vida de les persones que jo estimava. No? Llavors t'agafa com aquella sensació de solitud i et comences a fer preguntes del tipus de té sentit això que estic fent? Estic fent allò que realment és el meu propòsit, allò, deixa'm dir-te la meva missió en la vida? Haig de fer tantes renúncies? És necessari aquest nivell de renúncies, etcètera. No? Jo crec que totes aquestes cosetes que t'he explicat és el que fan el caldo de cultiu perquè en un moment determinat, després de 30 anys de carrera, decideixi fer coses diferents. No? Vaig publicar un parell de llibres
i vaig decidir que volia posar al servei de les persones tota aquella experiència que jo havia estat acumulant durant aquest temps, perquè em semblava que això no era una cosa estranya que em passava a mi, sinó que una cosa comú que li passava a moltes altres persones. No? I aquest és el canvi, bàsicament ve d'aquí. No? Ara em dedico a acompanyar empreses en estratègies de diversitat i inclusió, no? Perquè la diversitat sigui real i aporti els beneficis que pot aportar dintre les empreses, i a persones que volen desenvolupar el seu màxim potencial amb una vida equilibrada, no? Equilibrada on lo professional i lo personal no es barallin, sinó que estiguin integrats i ens permetin ser una mica més feliços o felices. Si jo miro al voltant, no? Si jo miro al voltant meu, jo veig una societat que no és la societat que jo voldria. No és, no? O sigui, regeixen unes normes que no són les normes que jo voldria. A mi m'agradaria que aquesta societat fos una societat diferent, una societat on no hi hagués violència, imposició, domini, submissió, sinó que fos una societat diferent, una societat on hi hagués col·laboració, consens, respecte, pau. No? Jo preferiria més una societat així. Per tant, crec, no? Que hem d'anar cap a una societat diferent, una societat que no és un somni, perquè fa milers d'anys ja hi existia una societat com aquesta. No? Ja hi ha molta documentació al respecte de que ja hi ha hagut una societat on dominaven uns valors diferents a la societat de submissió que tenim ara. No? Per tant, d'alguna manera, no? I si m'ho deixes parlar d'aquesta manera, l'únic que necessitem fer és recordar allò que és possible. Per tant, necessitem fer tot un camí evolutiu i de transformació per aconseguir novament aquella societat que ja vàrem disfrutar i gaudir temps enrere. Per això cal una transformació, i la transformació no és a fora, sinó és des de dintre. No, jo no puc esperar, i això ho deia el Gandhi, persones grans com ell, no? Ja ho deien, que si vols veure un canvi, primer has de fer aquest canvi en tu que vols veure en el món. No? I penso que va d'això, no? de si jo vull una societat on hi hagi col·laboració, respecte i pau, necessito primer practicar aquests valors, principis en mi i en allò que m'envolta. Allò que m'envolta moltes vegades és la feina, perquè passem un terç del temps de vigília treballant. No? És el pal de paller de la nostra vida. Llavors aquí ve la part del meu somni, que te'l vull compartir, Josep. No? Temps enrere, la nostra societat estava dirigida per la religió. No? Era el pal de paller de la vida de les persones, era la religió. Construíem esglésies i catedrals. Per què? Perquè la nostra vida estava enfocada a la religió. Si mirem avui, què és allò que estem construint? Estem construint fàbriques, edificis d'oficines. Per què? Perquè la nostra vida gira entorn a la feina. Aquí el somni. Si temps enrere la religió va ser capaç de transformar la societat, si transformem les organitzacions, no serem capaços de transformar novament la nostra societat. I llavors ens necessitem crear entorns laborals diferents, on les persones ens puguem desenvolupar amb totes les nostres capacitats, com a éssers que fem però que també sentim, com a persones que fem però que també som. No? Aquest és una mica... Quan parlo de transformació és exactament això, no? I la responsabilitat de cada un de nosaltres, de cada una de nosaltres, en fer que això sigui possible. Això per mi és el món de les petites coses. No? O sigui, què és allò que tu pots fer que només depengui de tu, que ajuda a caminar un passet més vers aquest objectiu, no? De tenir una societat més col·laboradora, més respectuosa i que visqui més en pau. O sigui, quan tens un somni, i a més, escolta, és que molts somnis es fan realitat. O sigui, que un somni no és una cosa, sinó molts es fan realitat. I el motor del canvi és precisament això que dius, és la il·lusió. I la il·lusió és quelcom que tu t'engresqui. I allò que més ens engresca és donar propòsit a la nostra existència, no? Com deia el Viktor Frankl, no? Donar propòsit a el que estem fent. I el propòsit moltes vegades són petites coses, o sigui, no necessitem ser il·luminats o il·luminades per tenir un propòsit a la vida. Moltes vegades el propòsit és algo molt petit, però és quelcom que és transversal a totes les facetes de la nostra vida. Doncs quan tu dones amb això i dius, hosti, com hi arribo aquí? Doncs mira, a través de les teves capacitats, dels teus dons, no? Quan tu dius, ostres, què són aquelles coses que a mi em fan sentir especialment? Aquestes coses que em fan sentir especialment tenen molt a veure amb els meus dons. Quan jo agafo aquest do i el poso al servei del meu propòsit, d'allò que a mi em dona sentit de vida, caram,
Això és un motor de canvi espectacular, espectacular, Josep, que és per mi feminitzar les organitzacions. Mira, jo crec que hem fet una cosa que ens ha perjudicat molt a homes i a dones, i això ho ha fet el patriarcat, i és agafar i taxonomitzar, definir com som les persones per grups. Nosaltres hem agafat el grup d'homes i hem dit com som els homes. Mira, els homes són forts, valents, amb capacitat de decisió, racionals, lògics, no? Això és un home. Hem agafat el grup de les dones i els hem posat unes característiques diferents. I hem dit com són les dones. Home, les dones tenen capacitat de col·laboració, d'arribar al consens, són empàtiques, flexibles, intuïtives, generoses. Això és una dona. Llavors, per un mecanisme que es diuen biaixos inconscients, nosaltres esperem que les persones, en aquest cas els homes, es comportin d'aquesta manera i les dones es comportin d'aquesta altra manera diferent. És quelcom que tenim molt assumit, és un procés inconscient que forma part de la nostra cultura. Però això no és veritat. No coneixes homes que siguin sensibles, intuïtius i generosos? No coneixes a cap dona que sàpiga prendre decisions que sigui lògica i racional? I és clar que sí. I és clar que sí que ho coneixem, no? Però hem fet així. Nosaltres estem en una societat que ha agafat lo masculí, aquests atributs que hem dit, i hem dit, això serveix per aconseguir l'èxit. En canvi, hem agafat els atributs de lo femení i hem dit, això no és tan efectiu per assumir l'èxit, i els hem arraconat. Quan hem agafat això masculí, hem dit això és el que serveix per l'èxit, ho hem maximitzat. Què vol dir? Que hi ha un excés de presència de lo masculí a la societat. Què passa quan tenim una cosa en excés? Per exemple, l'aigua. Què passa quan tenim l'aigua a la justa mesura? Rega els camps, omple els embassaments, és una benedicció, dona vida. Què passa quan tenim l'aigua en excés? Hi ha pluges torrencials, hi ha tsunamis, és pura destrucció. El mateix passa amb aquests atributs. Què passa quan jo tinc un excés de lo masculí en les organitzacions? Que la força passa a violència. De lo racional o lo lògic passem a un pragmatisme desmesurat, a un individualisme, a un egoisme. Però també passa amb lo femení, Què passa quan jo tinc un femení en predomini excessiu? Caram, que de l'empatia a la flexibilitat passo a la submissió, a la dificultat de posar límits, a la desvalorització de la persona. En un entorn, les empreses que estan excessivament masculinitzades, necessito un contrapès, i és lo femení. No més dones i que els homes es retirin. Jo no tinc aquesta conversa. Jo dic, tenim unes qualitats masculines i unes qualitats femenines, una essència masculina i una essència femenina a dins nostre. Hem exponenciat la nostra part masculina i ha sortit la part més ferotge d'aquests elements. Com ho faig per posar això en el seu just punt, deixant espai perquè el femení s'expressi en homes i en dones? Deixar que a les organitzacions hi hagi espai perquè el masculí, aquesta capacitat de prendre decisions, de ser lògica i racional, de prendre decisions, assumir riscos, convisqui equilibradament amb aquesta capacitat d'empatia, de col·laboració, de consens, d'escoltar, no de sentir, sinó d'escoltar, etc. Llavors, per mi, feminitzar les organitzacions significa aquest equilibri entre el masculí i el femení. El bo de l'equilibri, Josep, és que no és un punt. O sigui, jo no haig de ser 50% masculina i 50% masculina. És un espai. L'equilibri és un espai. I hi ha situacions que em demanen que jo tregui molt la part masculina per posar límits, perquè em respectin, perquè em donguin el valor que jo tinc. Hi ha espais on jo necessito mostrar molt més la part femenina, perquè necessito escoltar què necessiten els meus clients, què és allò que els haig de proposar per satisfer les seves necessitats, necessito fer equip, necessito, etc. I aquesta necessita l'espai de lo femení. Per tant, no és un punt a l'equilibri, és un espai. I l'habilitat és com crido, en cada moment, aquella energia que jo necessito en aquest precís moment, que és la que realment em fa que jo pugui desplegar totes les meves capacitats i tots els meus valors. Deixa'm-ho dir-te d'aquesta manera, el punt és mort, perquè quan tu tens un punt i no es belluga, això és la mort. La vida està en un espai.
La vida es belluga, fluctua. Llavors, jo necessito fer això. Necessito aquesta fluctuació i aquest anar cap a un cantó i cap a un altre. És una espècie com de teixir. Llavors, això és superimportant. Per això nosaltres parlem del baròmetre MoMA, que el baròmetre és un espai on hi ha un moderat de lo masculí i un moderat de lo femení. I aquí és on jo em bellugo. Perquè si no, és molt claustrofòbic, un punt, un equilibri. Què faig aquí? Jo necessito espai per expressar-me amb totes les meves capacitats. I a vegades m'expresso des de la dreta i a vegades m'expresso des de l'esquerra. A l'hemisferi esquerre és el racional masculí, a l'hemisferi dret és el femení emocional. Llavors, jo necessito un espai de comunicació on es respectin aquestes dues connexions. Sí, tal qual és això. Mira, fixa't que nosaltres tenim aquesta manera que abans t'he dit taxonomitzar. Taxonomitzar és agrupar entre perfils similars i llavors els hi posem una etiqueta, home-dona, però ho fem en general. O sigui, les diversitats també estan etiquetades. Diversitat de gènere, diversitat generacional, diversitat cultural, diversitat de capacitats diferents, de diversitat d'orientació i identificació sexual. Anem posant etiquetes. Però és que això no és així. La diversitat és una paraula absolutament profunda. Diversitat ho és tot. Diversitat és els teus hobbies i els meus hobbies. Diversitat és quants anys fa que estic desenvolupant aquesta mateixa tasca. Diversitat és si sóc introvertida o extrovertida. Diversitat ho és absolutament tot. Però diversitat, té per se, és una paraula que no va massa enllà. Necessita sempre anar acompanyada d'una altra paraula, que és la inclusió. No podem fer diversitat sense la inclusió. Què és la inclusió? Inclusió és acceptar i donar valor a la diferència intrínseca de cada una de les persones. Això és l'important. Per tant, tinc que treure les etiquetes, perquè diversitat és veure i reconèixer la diferència d'aquella persona i valorar-la. Per fer això, jo necessito tenir equilibrada la meva part femenina. I t'explico. Quan hi ha en un espai on lo femení, la capacitat de col·laboració, de consens, tot el que hem dit abans, quan lo femení es pot expressar, quan trenquem aquesta rigidesa de l'accés de lo masculí i de lo racional, quan tinc espai perquè lo femení s'expressi, les persones ens sentim major benestar. Per què? Perquè ens sentim vistes i reconegudes. Quan jo tinc més benestar, el meu talent es desinhibeix. Quan hi ha més talent, hi ha més creativitat. Quan hi ha més creativitat, hi ha més innovació. Quan més hi ha innovació, hi ha més valor afegit. Quan hi ha més valor afegit, hi ha més rendibilitat a mig i llarg plaç per les organitzacions. Llavors, fixa't, amb una paraula que és feminitzar les organitzacions, aconseguim generar major benestar en les persones, que acaba sent rendibilitat per les organitzacions. Llavors, per mi és quelcom que va entrelligat. Llavors, jo no puc acceptar ni treballar la diversitat dins d'una organització o en el conjunt de la societat, a les famílies, qualsevol lloc, si abans no hi he entès que necessito la meva essència femenina perquè això sigui possible. El dialecte de les organitzacions és molt racional i que has de parlar el dialecte de l'organització perquè t'entengui. Llavors, en un entorn molt racional hi has de posar números al damunt de la taula. Llavors, una mica hi ha un munt de documentació científica que diu que quan tens organitzacions on la diversitat és una realitat, no és cartó en pedra, ni és purple washing, ni totes aquestes coses, sinó que és una realitat, que no n'hi ha tantes d'organitzacions que ho aconsegueixen, això s'acaba traslladant directament a la compta de resultats. Les empreses creixen en reputació, les empreses creixen en productivitat, les empreses creixen en retenció i atracció del talent. Mira, m'aturo aquí. Hi ha un informe que a mi m'agrada especialment, que és de Gallup. Gallup és una consultora d'aquestes que opera a nivell global i que fa sondejos i informes respecte al clima dintre de les organitzacions, etc. Va fer un estudi fa pocs anys que és un estudi molt gros, van participar 155 països, 2,5 milions de persones van respondre a aquesta enquesta, que hi ha gent i ja són països, i aquesta enquesta deia quelcom que a mi em va frapar molt. Diu, el 85% de les persones no està ni motivada ni connectada
amb el seu lloc de treball. 85% de les persones. Ni connectada ni motivada amb el seu lloc de treball. Què passa quan les persones no estem ni connectades ni motivades amb la feina que estem fent? Hi ha dues repercussions que són molt greus sota el meu punt de vista. Primera repercussió per la pròpia persona, per el propi treballador o treballadora. Què passa quan tu el dilluns ja vas amb el síndrome del lunes, no? I dius, ostres, una altra vegada, jo torno a estar aquí. Què estem fent realment? Estem llogant el nostre cap al servei, no? D'una retribució, però no hi ha cap compromís aquí. Què passa quan jo sostingudament no estic compromesa amb el que estic fent? Quina motivació tinc? Quin sentit té el que estic fent? Aquí comença a posar-se en funcionament coses que són molt físiques, com és l'estrès, no? Se'ns dispara el cortisol, cuidado que quan tens més cortisol baixa el sistema immunològic i comencen a aparèixer les malalties. I comencen a aparèixer tipus de l'estrès, passo a l'angoixa a la depressió, que ja és el primer motiu de baixa laboral en molts països desenvolupats. Per tant, que les persones no estiguem ni motivades ni connectades amb el nostre lloc de treball incideix directament en la nostra salut. Però compte perquè passa el de les organitzacions que t'he dit abans, perquè què passa si jo tinc persones que no estan connectades amb el que estan fent? Que no hi ha ni talent, ni innovació, ni creativitat, ni valor afegit, ni res de tot això. I què té a veure això amb la diversitat i la inclusió? Què fa que les persones ens connectem amb el que estem fent? Que les persones ens motivem amb el que estem fent, perquè la motivació és un procés intrínsec. Tu no em pots motivar a mi. Pots posar les condicions perquè jo em motivi, però no em pots motivar a mi. Què fa que les persones ens motivem? Quan ens veiem vistes i reconegudes. Quan sabem que ens podem expressar com som i com ho aconseguim això. Quan les empreses generen els espais de seguretat psicològica, que són aquells espais on les persones sabem que som apreciades com el que som, persones, on som capaços de posar al damunt de la taula discussions sanes, on podem discrepar en la nostra manera de mirar les coses o d'apreciar les coses, on hi ha els valors del respecte, de la col·laboració, de la tolerància, de l'empatia, de la humilitat, de la curiositat, on totes aquestes coses són possibles. Per tant, crec que les organitzacions han de fer un esforç significatiu perquè les persones ens hi trobem més a gust. I això passa perquè generem zones de seguretat psicològica. I les zones de seguretat psicològica només les podem fer quan acceptem la diversitat i és una diversitat inclusiva. I a la diversitat inclusiva hi arribem a través de deixar espai perquè el femení s'expressi. Per mi és tota una cadena molt lògica i que connecta una cosa darrere de l'altra. Sota el meu punt de vista, Josep, és un tema gairebé de supervivència, perquè nosaltres estem ara a la quarta revolució industrial. Això ho tenim tots claríssim, no? I sabem que hi ha la revolució tecnològica, la intel·ligència artificial, etc. Però si t'hi fixes bé i poses una mica d'atenció, hi ha una altra revolució que és molt més sutil, que també està aquí, que és la revolució que jo he dit, la revolució de la consciència. Quantes persones, fa 40 anys, no en feia ningú de ioga, i ara trobes un lloc que fa ioga gairebé a cada cantonada de la ciutat. Jo soc vegetariana des dels 16 anys i durant molts anys he tingut dificultat per trobar productes vegetarians i ja no et dic vegans. Ara hi ha una consciència sobre l'alimentació brutal. Quantes persones estan en aquesta cerca, que no sabem ben bé quin és, del propòsit, de donar sentit a la vida, que s'acosta molt a l'espiritualitat. Doncs hi ha subjacent, hi ha una altra revolució que és molt silenciosa, que és la revolució de la consciència, on les persones, que som treballadors i alhora consumidors o consumidores de les empreses, estem començant a demanar una forma diferent de fer les coses. Una forma diferent de treballar, una forma diferent de liderar i de que ens liderin, una forma diferent de ser tractats en el conjunt de la societat. Llavors, les empreses han de tenir consciència de que hi ha aquest canvi, perquè si no,
depèn de com això evolucioni, quedaran expulsades del mercat. I hi ha empreses que ja hem vist que han quedat expulsades del mercat perquè no estan entenent ni estan llegint què és el que està passant realment en la societat. I aquests canvis, que jo crec, a més, Josep, amb la pandèmia s'han accentuat, aquests canvis socials que estan aquí, no? Com que estan palpitant a sota. No? Llavors, les organitzacions jo crec que tenen una grandíssima oportunitat per plantejar-s'ho i per fer la seva tasca d'una manera diferent, no? Des d'un enfoc diferent, no des del guany, sinó des de la persona, col·locant a la persona en el primer lloc. I l'abundància ve després. No és al revés, no? No és primer guanyar i després la persona, és la persona i després guanyo. No? Jo crec que hi ha moltes empreses que ja estan entenent que aquesta és una forma molt eficient de continuar fent negocis.